Endavant. No et sentim. Ara sí. Perfecte. Bon dia. Bé, jo pel tema del políticament incorrecte, precisament sóc una de les persones també que... No, ja se't sentia bé, vull dir que... Ara sí, ara sí. Perfecte. Una d'aquestes persones també que quan parla públicament a les xerrades també es caracteritza per ser políticament incorrecte i només per corroborar una mica aquesta visió. No? Nosaltres som una d'aquestes empreses d'intel·ligència artificial que ha marxat als Estats Units i ens hem sent una empresa catalana perquè aquí va ser impossible desenvolupar intel·ligència artificial per la salut sense les dades. Ara estem a Boston. Evidentment estem aquí perquè ara fem ciberseguretat cognitiva per a la IA i en temes de ciberseguretat aquí no hi ha tanta limitació, però evidentment personalment el meu despreci cap a l'accés de burocràcia i la normativa europea és palmari, públic i palmari, i evidentment jo sí que crec, abans no sé qui deia, que no s'havia perdut el tren de la Unió Europea. La Unió Europea ha perdut el tren, perd empreses com la nostra d'intel·ligència artificial, que fora aconseguim financiació, fora aconseguim desenvolupaments, etc. I evidentment que hi ha coses que resulten interessants i es fa feina. La Vora, per exemple, la setmana que ve ens veurem, per cert. La Vora s'està fent bona feina, a altres llocs s'estan fent bona feina, però concretament amb intel·ligència artificial per la salut, la lentitud europea, ja no dic catalana, les normatives europees i la llei d'intel·ligència Act i tot això. I aquí sí que la Unió Europea ara vol rectificar perquè veuen que el tren ja no el perden, sinó que ja perden les estacions a 200 quilòmetres, però és tard. I llavors només corroborar aquesta línia que no es diu, o que es diu que la intel·ligència artificial no ve a substituir, sí que ve a substituir, en part, i es vol negar a l'inevitable i a través d'aquesta evitació el que s'està aconseguint és que Europa i Catalunya quedin definitivament enrere. Aparem. Moltes gràcies. Són massa limitants. Gràcies. Ens trobem amb aquest debat entre el respecte de l'ètica i el desenvolupament tecnològic. Són massa limitants les normatives que tenim o encara haurien de ser?